En este vídeo vaig a parlar-vos sobre l'etapa toddler. Vos havia introduït este concepte en el vídeo que vaig fer sobre les reaccions circulars, que és l'etapa anterior a esta. Esta etapa toddler, aproximadament els xiquets entren sobre l'any i mig, 2 anys, i després dura quasi fins als 6. Se caracteritza sobretot per l'experimentació, el descobrir el món. Comencen a obrir-se al món. Poquet a poquet van obrint-se, fins que ja als 6-7 anys ja és com que ja coneixen el món. Podem tindre com xicotets homenets, xicotets donetes, que ja són més responsables, estan més per aprendre, per estudiar, per formar-se. No? Però fins a aquesta edat, fins a 6-7 anys, no sé si 8, tenen aquesta inquietud no per ells mateixos, sinó per el món, per els demés, per els altres. És una etapa que recorda molt a l'adolescència. L'etapa toddler és una etapa d'experimentació, en la que com a pares, com a cuidadors, el que va a reclamar aquest xiquet o aquesta xiqueta és temps i un entorn controlat en el que puguen experimentar les seues inquietuds, sense pressionar-los, però sí animant-los a que experimenten. És una etapa en la que poden aparèixer pors i es necessita que ells puguen poquet a poquet anar enfrontant-se a aquests pors, però sense pressionar, perquè pot augmentar aquesta por. Que ja no són bebès, però tampoc són xiquets o xiquetes encara. Estan entremig, perquè tenen moments de ser bebès i tenen moments de ser xiquets. En això també s'assembla en l'adolescència. L'adolescent no és un xiquet, però no és un adult. Per tant, està ahí. No? És experimentar. Experimentar a veure què passa. Tot és qüestió de preparar l'entorn. Preparar-lo en base a la seva edat i als seus interessos. Conèixer-lo. Per això diuen lo de disfrutar del teu fill, perquè te dona l'opció de poder conèixer-lo, de poder viure el món a través dels seus ulls. Per això una ferramenta molt forta en l'educació dels nostres xiquets és l'empatia, el poder veure el món a través dels seus ulls. És algo que hem d'aprendre a utilitzar com a pares, com a cuidadors, que és això, és l'empatia. És preciós veure el món des dels ulls d'un bebè, des dels ulls d'un toddler, perquè te dona l'opció de qüestionar-te el teu entorn, d'aprendre altres formes de fer les coses, de gaudir de coses com la pluja. Veus que es queda o el primer viatge en tren, que passa un camió i te quedes mirant-lo, o veure una grua com puja, o veure passar un camió de bombers. És molt bonic experimentar això en ell, en ella, i tindre temps per a poder experimentar-ho. Val molt. I bé, moltes gràcies per veure'm. Adéu.